I tenim una notícia d'última hora. El famós terrorista Mohamed Badalayan s'ha escapat de la presó de Lledoners. Tinguin molt de compte quan vegin aquest terrorista, si us plau, no dubtin en trucar a les autoritats. Moltes gràcies. Em pregunto on aniran aquests presos quan marxen de la presó. Hola, Conchi. Hola, Flora, Melciora i Carles, què voleu? Que un amic meu m'ha vingut a veure i es volia quedar a casa, però no tenim lloc. Te'l podries quedar tu? Esclar, així em fa companyia. Entra, moja. És ell! Però si és el terrorista de les notícies, que ha divertit, tu! Aquí estàs, Lila. Et vinc a buscar a les 5. Perfecte. Hola. Hola, Lila. Vols jugar a papes i mames? Per mi, genial. Jo sóc la mama. Ja el bebè. Jo sóc el papa i el Bob el gos. Us heu quedat tots els personatges xulos. Pots ser l'àvia. No, seré la secretària del papa. Però què fa assegut sobre el coixí? Mai hagués pensat que m'ho passaria tan bé vivint amb un terrorista que no parla el meu idioma. Mama... Què fa aquí el terrorista de les notícies? L'hem d'entregar. Es diu Mohamed, és amic de la Melciora i està vivint amb mi. Mama, aquest home ha matat a milions de persones. Anem ja a la policia. Sí, és molt manso. A més, si l'entrego a la Melciora em retira la paraula. No truquis a la poli, si us plau. Jo no ho sé, ho he de pensar. Hola, Jordi. La meva mare té un terrorista vivint amb ella. Què? Però truca a la policia. No ho sé, m'ha demanat que no ho faci. Jo estic flipant. Vaig a dormir. Doncs jo sí que trucaré a la poli. Que vagi bé a la feina, amor meu. Adeu. Hola, secretària. Hola, senyor papa, avui té molta feina, però li proposo que no la faci i sigui el meu amant. Què hi diu? Vale. M'has posat les banyes. No pot ser, hem trencat. Estic preparada per marxar, moja. Et quedes sola a la casa. Hola, Conchi. Anton, què fas aquí? Passava per davant. Qui és aquest amic que està aquí amb tu? És el meu germà. Doncs ho sento molt, però el teu germà queda arrestat per terrorisme. I ara qui li dic a la Melciora? Qui haurà trucat a la poli? Un servidor. Maleït Pau. Molt bé, no t'ho prenguis de mala valenta, que només era un joc. És veritat, que voleu tornar a començar el joc?